Càritas Parroquial de Berga va dur a terme el dia 13 d'abril una campanya amb els objectius de donar a conèixer l'entitat, sensibilitzar els berguedans sobre la tasca que du a terme, informar sobre les necessitats socials existents i recaptar fons per l'entitat. Es va comptar amb la participació de diversos grups parroquials i de lleure infantil i juvenil de la nostra ciutat. I a la tarda van cantar els nens i nenes de la coral Xerix. També es volia omplir la paraula Càritas escrita en plafons i es va aconseguir. Els resultats van ser molt positius en quant al suport obtingut i es van recollir 1.904 euros, superant la campanya de l'any passat. Els diners recollits seran destinats als diferents projectes que es duen a terme i a les necessitats econòmiques i socials que s'atenen. Càritas vol agrair la col·laboració de tots, un gest que els anima a continuar treballant per un món més just.